I el 2026 l'Hivam de València tindrà nom de dona. Avui s'han presentat totes les exposicions que podrem visitar al Centre d'Art Contemporani els pròxims mesos. Hi trobem artistes internacionals com Joana Vasconcelos o Melanie Smith, però també valencianes que ressonen a l'estranger com Rosana Antoní o Cristina de Midel. Reparació històrica en el menú que prepara l'Hivam per al 2026. Les dones signen l'aposta expositiva. Noms de l'escena internacional com Joana Vasconcelos, que qüestiona els rols de la societat i eleva elements domèstics com les planxes o les cassoles a escultures, o Tania Candiani, que transformarà l'Hivam en un ecosistema viu amb escultures de vidre bufat. Por supuesto, destacar a Joana Vasconcelos, que va a ser nuestro gran premio Julio González de 2026. Es todo un lujo, pero también otros grandes nombres internacionales como la británica Melanie Smith, Tania Candiani, nombres de gran prestigio internacional pero vinculados directamente a la comunidad valenciana. La alacantina Premi Nacional de Fotografia Cristina de Midel o l'alcoiana Rosana Antolí són exemples de les artistes d'ací amb projecció internacional que també formaran part d'esta programació que vol fer que l'Hivam siga a casa. Que cualquiera tenga o no tenga conocimientos previos de historia del arte, realmente disfrute la programación, continúen visitándonos para que el museo sea su casa. L'exposició permanent inaugurarà 2 noves sales en primavera, una nova lectura sobre la dona en l'obra de Julio González en el 150 aniversari del seu naixement i un homenatge a la nissaga del Spinazo, posant també en el focus per primera vegada Marisa, neta del mestre.